la presentació de ara farem videoblog. No ho sé, pogués en directe, jo sé per experiència que he vist. Estamos en directo. Bon dia de dissabte de Pont de Castanyada. Estem a Pi, vam arribar ahir la nit. Hem dormit aquí, en aquesta habitació mini. És l'habitació que dormim quan venim. Ja hem dutxat, vestit... El Josep crec que ja ha esmorzat, ara els vaig a veure. I anem a esmorzar, que tinc moltíssima gana. A l'habitació dels pares. A veure, et vas posar a les vistes? Sí, hi ha un globo. Hi ha un globo. Estava a veure el que dic. A veure, hola! Hola, estem mirant el globo. Un globo? Sí. És el que dic, allà, que està mirant el que dic. Mama, hola! Hola, Josep, estic aquí. Hola! Que vaques. Una vaca. La veritat me'l venen com a molt bo. I vols fer-lo amb aquí, d'esmorzar? Les castanyes? Bon dia, Pau. Bon dia. Què tal? Els bolets que va trobar el papa i la mama ahir. Bon dia. Com he dit, estem a Pi. Per fi una mica de dies de posar-se ja un jerseiet. Res, només volia també passar-me a parlar un moment, explicar què ha passat aquests 8 mesos. Mira, han passat coses bastant importants que han fet que jo estigués una mica destirotada o fora d'una mica del confort, que jo normalment soc una persona bastant segura, però han passat coses que m'han fet com que no tenia ganes de compartir. I ara que ja ho he paït i ja està tot a lloc, sí que tinc ganes de compartir i de seguir. Doncs just va ser la quaresma passada, vaig començar com a analitzar-me una mica, perquè sí que a les quaresmes sempre m'agrada una mica com posar-me propòsits. I la quaresma sí com un moment de revisió i de posar-me com revisar què és el que estic més desordenada i intentar posar-me uns propòsits per poder-me ordenar. I vaig veure que estava una mica diferent dels altres anys, que no era una cosa petiteta, sinó que notava que tenia una mica més de desordre vital, que no estava vivint plenament el que jo estava volent fer en aquest moment. Vaig començar a analitzar-me més i vaig veure que estava vivint masses coses i que no estava podent viure-les plenament, cadascuna d'elles. Clar, el ser mare et canvia la vida, que és un canvi hormonal fort i, a part d'hormonal i físic, també com de prioritats, o almenys en mi. I el tema de la feina també em demanava moltes hores, perquè alhora també és un projecte molt bebè encara, com que se l'ha de cuidar molt, dedicar moltes hores, al final ser autònom també vol dir dedicar tot el que ets tu, just a l'inici. Llavors era com dos projectes com molt forts, que els dos em fan superil·lusió i que m'encantaven, però que em demanaven massa i jo no podia donar tot a tots els dos projectes, no? Llavors vaig començar a veure com ho podia fer les dues coses i al final vaig veure que no, que només podia fer una de les coses, tal com les volia fer les dues, perquè hi ha molta gent que sap combinar els dos projectes i ho saben fer de la meravella, però jo soc bastant com intensa quan em poso en alguna cosa i m'agrada fer-ho com al 100% i soc poc de delegar, sé delegar poc. Llavors, per poder combinar les coses volia dir delegar, però bueno, jo em sentia que no, vull dir que el meu cos demanava estar amb el Josep, vull estar amb el Josep. Tota la vida m'he visualitzat com a mare i mare de molts fills, ja ho veurem, però
sí que m'agrada molt el tema família, el tema cuidar i el tema educar, m'agrada molt. No només cuidar i ja està, sinó estar atenta de l'educació, de com ensenyar-los al món i no anar passant el temps. Jo sempre he pensat que prefereixo tota la primera etapa estar present i ser jo la que educa, jo o el Pau, estar presents, no? I llavors sí que notava que estava això, descompensat, no estava fent el que jo volia i tal. Total, conclusió, que no sé si va ser per Pasqua, crec que va ser una mica abans de Pasqua, que vaig decidir que deixava la feina. I clar, va ser una mica forta la decisió, perquè jo ni m'ho esperava, de veritat que no m'havia plantejat quan estava embarassada ni res que em deixaria el projecte. És una cosa que m'agrada molt, l'arquitectura m'encanta, el projecte anava molt bé, amb la Clara ens entenem superbé, jo crec que ho estàvem fent bé, teníem cada cop més clients, cada cop teníem més ja programat totes les coses, ja teníem més ordre, ja teníem un ritme, vaja, o sigui, jo crec que ja havíem passat la part més difícil, no? Això és el que creia que volia fer i el que em demanava al cor. Quan vaig arribar a aquesta conclusió, també el primer que em pesava més era sobretot la Clara, perquè tens un projecte en comú, no? Clar, va ser fort, va ser un dol, va ser una ruptura ben feta, trobo que ho hem pogut fer bé, però no deixa de ser un dol. Llavors això ha demanat temps per posar-nos a lloc, de fet encara no he deixat de treballar, perquè tampoc pots deixar de treballar d'un dia per l'altre quan tens projectes a mitges, tampoc vull, perquè també volia acabar aquest cicle i tancar-lo bé, i ara estic esperant com acabar unes obres, ara estic ja molt més tranquil·la perquè s'han acabat bastantes, ara ja quasi tot ho porta la Clara, jo només porto petites coses. Clara Arquitecte segueix, podeu contactar amb la Clara Almanza, de fet ara traurem una web, ja podeu buscar-ho, clara.cat. I res, tanco aquesta etapa, no? Això va ser una decisió molt forta, que em va destirotar molt, i a més era com començava aquesta transició, entre anar deixant les feines a poc, anar explicant a tothom. Una cosa ho tens segur tu, però després ho has d'explicar als altres encara s'està més segur, no? Perquè tothom també et qüestiona. No com per qüestionar-te negativament, sinó per... i per què, no? I has d'explicar el per què, l'has de tenir molt clar. Si no ho tens del tot clar, és com cada cop que et pregunten et destirota. A més, és una mica en contra de la societat actualment, no? Com que ens validem molt per tema laboral. Des de que som petits hi ha tema tot sempre acadèmic, què seràs de gran, però què seràs tema laboral, sempre. Llavors això era com que em pesava molt, perquè alhora també m'agrada molt. Penso que la vida laboral és llarguíssima, vull dir, fins als 70 i pico estarem treballant, per tant, no em preocupa, no em sento fracassada en aquest sentit gens. Era més el dol de deixar-ho amb la Clara, deixar un temps, això que havíem començat. És xulíssim el que hem creat, no? Però bueno, també estem amb el Pau creant una cosa xulíssima que tinc moltes ganes també de dedicar plenament tot el cos i ànima. Llavors ara estàvem com fent malabars una mica, no? I és com dir, ostres, cal viure com sempre estressats d'aquesta manera, com que no vius plenament, o almenys jo ara no sabia viure plenament amb les dues coses. Ara que ja han passat tants mesos, ara ja comencem a estar més ordenats i amb aquesta nova etapa estic molt millor, crec que estic on vull estar i estic contenta, estic molt contenta. Llavors què va passar després també? Que en aquell moment nosaltres no ens estàvem plantejant tenir un altre fill, sí que volíem tenir més fills però no ens estàvem plantejant a curt termini. Però just al juny va ser que ja em vaig quedar embarassada, va ser, vale, pues perfecte. A més, com ha vingut un cop ja he fet aquesta decisió, que és com dedicar-me a cuidar, que ja farem també un vídeo del tema de cuidar, que és un tema que m'interessa bastant i que m'agradaria aprendre'n molt i més. Una cosa important que ha passat, que estic embarassada, ja estic de 5 mesos, una mica més de 5 mesos, estic de 23 setmanes. Res, contentíssima, estic vivint també un embaràs molt diferent al del Josep, en el sentit de compaginació també amb vida laboral. També pel mig va morir la meva àvia, que també va ser com recol·locar-nos com a família, estar també molt al seu costat en els seus moments. Tota aquella època també no vaig fer vídeos, va ser tot bastant junt. I després també al juliol, primera setmana de juliol, ens vam casar amb el Pau. O sigui que també ha sigut com un moment de milions de coses. Vam preparar una petita festa a casa, molt senzill, però alhora al final també et porta feina de preparació i d'hores de dedicació i d'il·lusió i de fer, no? I després just del casament ja em vaig començar a trobar
bastant malament per l'embaràs, que tampoc no tenia ganes de res, a més quan estic en el primer trimestre jo almenys estic molt manejada, tal, a més amb poques ganes de fer gaires coses, no estic en un moment de creació, la veritat. Va ser un moment més de... Estava tranquil·la, va coincidir amb l'estiu, per tant va anar molt bé perquè el Pau estava a casa, amb el Josep, també estàvem tots junts, va anar molt bé. I res, ara ha començat el curs, bueno, ja fa dies que ha començat el curs, però ja us dic que he anat com... Aquesta transició s'està cada cop ja acabant, tot i que durarà un temps, però ara ja realment noto que estic treballant molt poc, estic en un bon equilibri, així que estic molt contenta. I res, això seria una mica actualització de què ha passat, de com m'he sentit. Deixo l'explicació aquí. També aniré gravant aquests dies de castanyada, que en tinc ganes, aniran pujant les meves germanes. Ara de moment està l'Alba, avui al vespre segurament pugen la Laura i l'Oriol, i el dilluns pujarà la Blanca, perquè dilluns té una entrega de la uni i no pot pujar fins dilluns. Ja està, contenta d'haver tret això, que tenia ganes d'explicar-vos, i ens anem veient per aquí i en següents vídeos. Tot i que no som meus, tampoc. Qui passa més, Laura? El Citroën que vam comprar no està just mal. Si voleu podem anar tirant. Aviam, tio, el Xavi coneix les pizzas delicioses. Bon dia! Una mica d'aquests que estic congelat. Ja, més que torrat, ja veiem una mandarina. Sí, però té una mandarina. Ai, això per què? Però és veritat, que les experiències no es pot fer cas, no és sentit que no. Tu agafes una cuba i has de demanar la manguera llarga i des del carrer te'l podem. I tenen una bomba i l'enrere. I és transparent, no? Vale, Bon dia de dilluns. Ja són les 11 pràcticament, sí, no? I el Josep està dormint. Anirem un moment a passejar, arribaran els pares del Pau, que també estan per aquí a la Cerdanya, que de fet ahir a la tarda els vam anar a veure, que ahir no vaig gravar gaire, però vam anar a veure'ls. Avui, doncs això, vindran ara un moment. Hem de fer panellets també perquè encara no els hem fet. A més, també anem a menjar fora avui. I a la tarda prepararem la festa de la castanyada i arribarà la Blanca. I got some troubles, but they won't last. I'm gonna lay right down here in the grass. And pretty soon all my troubles will pass. 'Cause I'm in shoo shoo shoo, shoo shoo shoo, shoo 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 shoo.
Sugar Town. I never had a dog that liked me some. Never had a friend who wanted one. So I just lay back and laugh at the sun. 'Cause I'm in Sugar Town. Yesterday it rained in Tennessee. I heard it also rained in Tallahassee. But not a drop fell on little old me. 'Cause I was in Sugar Town. If I had $1 million or 10, I'd give it to you, world, and then you'd go away and let me spend my life in Sugar Town. Situació, hem anat a caminar i estic molt cansada. Jo estic aquí estirada. El Josep està dormint i ara aquests se'n van. L'Agustí corrent, el Papa amb bici elèctrica i la Blanca i el Pau amb bici normal. Aviam què passa. I la mama està fent corrents. Aquí. La migdiada. No has volgut? M'han dit que has provat una mica. És que he dormit 2 hores de matí. Com ha anat? Aviam, aquests! Què tal? Ui! Estem contents. Molt. Com esteu? La Pilar. Què, Pau? Se m'he de posar més en forma. Sí? No, t'ha agradat l'elèctrica? Sí. Ah. No, però ens hem anat tornant l'elèctrica. Bueno, però oi que quan portaves l'elèctrica bé? Sí. Es pot fer bé? Però clar, que tinc 27 anys, representa... Ai, 20... Representa? Representa que hauria d'estar en Però forma. el problema és que l'Aus està al costat que clar, l'Aus està molt fort. Sí. Bueno, però l'hem fet anar a peu i nosaltres en bici per dissimular, però no dissimulava tampoc. Llavors la Manel m'ha dit, puja aquí dalt que hi ha una casa de colònies, que així la veuràs. Què ha passat que t'han perdut? I llavors Ah, no, hem anat doncs cap es veu allà. que era superllarg el camí, que eren 2 quilòmetres més. I I el papa baixant sí que m'ha dit ai, el Pau es deu haver motivat i ha pujat fins a la casa de colònies. I jo, bueno, doncs aquí. I clar, el Pau diu, però sí, li Què havies m'ha dit. dit? M'ha dit que... Hola! Però bueno, bé, Hola, Uri. amb l'elèctrica... Com estàs? Molt bé, molt Quant bé. de temps? Com ha anat per allà? Molt bé. Però llavors ha pujat a salvar el Manel, per si de cas. Ha fet el pujat a ell amb sense elèctrica per si m'havia mort a la muntanya. Carinyo. Sí, i la Blanca, preocupadíssima. No sé, el Pau deve haver caigut per allà amb les pedres. A veure, és que nosaltres no... I got some troubles, but they No, però és que no és cadascú, won't és tota la last. societat, és un I'm problema, gonna perquè lay el right bacteri... down here N'he in fet the sempre molt poc grass. No, no, si no dic que Pretty sigui potent. soon all my troubles will pass, 'cause I'm in Ara el prepararé. Sugar Town. Sí, sí, on és. Però sabeu per què? I never had a dog that liked me some. podrem tocar més, eh? Never had a friend who wanted one. So I just lay back and laugh at the sun. 'Cause I'm in Sugar Town. Les de la castanyera, perquè estem fent més febrer en brasa que flams. Yesterday it rained in Tennessee. I heard it also rained in Tallahassee. But now I drop fell on me, 'cause I was in
Sugar Town. If I had $1 million or 10, I'd give it to your world, and then you'd go away and let me spend my life in Sugar Town. Ah, sí? Tinc dues opcions. L'únic que ara m'agrada si veus... No, però ara quan t'has pagat tu... Jo he fet una cara centrant. Res d'espina. Trena de... Polls. Polls. Agafa un altre. Mal fitxatge. Que ens uniu un dit. No es podien fer sorolls. T'has dutxat? Ja no estoro. I ara, digue'm. Bon dia. El Josep s'acaba de llevar de la siesta, ja són les 12 del migdia i aquest matí ha marxat ja l'Alba i l'Oriol i la Laura. Només quedem 6 persones i ara han anat d'excursió els pares amb la Blanca i l'Agustí i nosaltres anem a passejar una estoneta abans de dinar. Bueno, males notícies, perquè els pares han hagut de marxar corrents perquè l'Alba, quan ha arribat a casa, ha vist que havien entrat i que havien remenat tots els calaixos i, bueno, sembla que no s'han emportat pràcticament res. Hi ha molt poca cosa de valor i el que hi havia sembla raro com que no ho han agafat. Però, bueno, han anat a revisar i veure què tal i estem l'Alba i això. I nosaltres acabarem de passar el dia aquí i hi ha com de sensació de diumenge, no, Pau? Vale. Jo. Que xulo aquí al mig, Josep. Perd líquids aquest noi, Ostres, Pau, no té res a veure. Blanca, em passes la meva gorra? És que potser està molt més cap a tu, Ara ho provaré. És que és molt estret al mig, vull dir... I got some troubles, but they won't last. I'm gonna lay right down here in the grass. And pretty soon all my troubles... Hem improvisat una excursió fins al Salt del Molí, es diu? Que estàvem anant amb cotxe d'excursió i hem vist una indicació i l'Agustí ha dit, ai, crec que és super a prop. Anem! S'està fent la nit, esperem arribar, que ens hi veiem. A la tornada, diguéssim, perquè acabem d'arribar, mira. Molt xulo. Sugar Town.
Yesterday it rained in Tennessee. I heard it also rained in Tallahassee. Com acabem aquest pont? Valentine. Perquè Hem t'acarona. aconseguit recollir tot i ja estem marxant cap a Granollers, Llinars i la Roca. Així que aviam si s'adorm el Josep i l'Agus no s'adorm. Vale, adeu, acabem aquí el videoblog.